El, un pla de xoc eh, que hem desenvolupat des del districte de l'Eixample per eh, millorar els protocols d'actuació, eh, per respondre amb més celeritat i més contundència en defensa dels interessos de, dels veïns i veïnes que eh, es veuen afectats per eh, un pis d'ús turístic eh, que no compleix les normatives de convivència i que genera conflictivitat. Aquest és un pla de xoc que hem desenvolupat amb la visió social eh, hem treballat amb els serveis tècnics del districte de l'Eixample, amb la Guàrdia Urbana, amb l'àrea de llicències del districte, que té com a objectiu atendre d'una manera especial i específica doncs, un element i un fenomen que en els últims anys ha tingut un increment exponencial a la nostra ciutat i bàsicament al nostre districte. Barcelona és, un, és una ciutat d'un indubtable impacte i increment del, del número de turistes. Fruit d'aquest èxit s'han desenvolupat diversos tipus d'activitats econòmiques a l'entorn de l'allotjament i una ha estat doncs, els pisos d'ús turístic. Bàsicament aquests pisos estan molt concentrats en dos districtes, la ciutat vella i el districte de l'Eixample. Concretament al, al districte de l'Eixample actualment tenim 2.700 pisos d'ús turístic en el nostre territori. En els últims tres anys aquest número de, de llicències eh, s'ha incrementat, s'ha triplicat, bàsicament, i eh, fruit d'aquest increment, eh, doncs, eh, aquest fenomen emergent eh, ha provocat o provoca, en alguns casos, no, no és majoritari, però sí puntual, eh, situacions de conflictivitat amb comunitats de veïns. Detectat també que aquesta, que aquesta conflictivitat eh, doncs, ve arrel d'operadors que no fan bé la seva feina, eh, que això no és majoritari, la majoria de pisos d'ús turístic que tenen llicència no generen conflictivitat, però n'hi ha alguns que sí. Arrel d'això, arrel de les queixes de veïns, arrel d'aquesta situació provocada en alguns casos, vam decidir eh, construir un protocol eh, consensuat a nivell territorial que acaba d'esdevenir aquest pla de xoc. Un pla de xoc que té diversos elements. El primer element és un element de priorització en l'actuació de la guàrdia urbana a l'hora d'atendre les queixes de veïns que es veuen afectades per una situació de, de convivència amb un pis d'ús turístic. ho hem fet protocolitzant, l'atenció de la Guàrdia Urbana des de la trucada al número de Guàrdia Urbana fins a la patrulla que atendrà aquesta, aquesta queixa, eh, prioritzant d'alguna manera l'atenció la, de la patrulla a l'hora de primer sancionar els, eh, si es constata, els turistes que estan eh, malmetent aquesta convivència i després en la mateixa visita fer unes comprovacions sobre la tipologia d'activitat que s'està desenvolupant en aquest habitatge. Veure el compliment de la normativa d'habitatge turístic, veure en primer lloc si té llicència de, de pisos turístic i després, doncs, si s'escau, obrir l'expedient que convingui i iniciar tot el procediment administratiu. Segon nivell d'actuació, l'assessorament a les comunitats de veïns fer-ho eh, posant a disposició de les comunitats de veïns i de, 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 de totes aquestes comunitats la informació pertinent per defensar els seus propis drets davant d'una situació que a vegades doncs, eh, produeix situacions de molta dificultat, dir-los quins són els, els requeriments i requisits que poden utilitzar per defensar els seus interessos. Tercer nivell seria el de eh, iniciar, iniciar processos de procediments administratius en tots aquells eh, habitatges d'ús turístic que hagin infringit tota la normativa de convivència, la normativa de convivència i fent-ho amb, aquest, amb aquesta visió de compliment normatiu i de contundència en defensa de la, del, dels veïns i veïnes que denuncien. Com i de quina manera? Doncs a tots aquells eh, habitatges sus turístics eh, que hagin infringit aquesta, aquestes normatives eh, i que no tinguin llicència o que no compleixin la, la llicència, doncs tenim un esglaonat esla, de sancions que van dels 9.000 euros als 90.000 euros, eh, depenent del tipus d'infracció que hagin hagi comès, eh, per tant, obertura d'un expedient administratiu. Eh, després, eh, la creació d'una comissió de treball entre Guàrdia Urbana, tècnics del districte de seguiment setmanal de totes aquelles denúncies que hi hagi eh, per part de veïns eh, de, de pisos d'ús turístic, Després un dispositiu, també desenvolupem un dispositiu de comprovació de la, de la situació de la llicència dels 2.700 apartaments turístics que tenim al nostre districte, veure si tots aquests apartaments compleixen la normativa, creuar-ho amb les denúncies i veure quins d'aquells doncs, són infractors. Són tres dispositius eh, que coordinadament doncs, el que pretenen és eh, estar al costat dels veïns i veïnes de l'Eixample, eh, estar al seu costat amb les situacions que entenem que generen d'alta conflictivitat d'alguns al, d'aquests eh, pisos. En aquests moments tenim, eh, fruit d'aquest pla de xoc, que es comença a activar doncs, 49 pisos eh, d'ús turístic amb els quals començarem tot el procediment administratiu i entenem que, que, que tot aquest procediment és un procediment que provarem eh, i provarem a, a aquests pròxims mesos. Entenem que es farà a l'Eixample eh, com, com a primer lloc, analitzarem els protocols, veurem en realment eh, l'eficiència d'aquests i és una bona experiència que crec i considero que pot ser en el futur doncs, traslladada en altres àmbits no? i que venen a coordinar amb altres accions que s'han fet a la ciutat de Barcelona en els últims anys per eh, gestionar, controlar i harmonitzar tot el que seria el, el creixement de pis d'ús turístic. Hem parlat amb les patronals, els hi hem explicat aquests, aquestes accions, les, les associacions de professionals de pisos, d'ús turístic, també de, de residències i de, i de, i de hostels, eh, bàsicament per dir-los que, que estem en la via de buscar doncs, qualsevol tipus de sinergia, tot i que els dic que el nostre objectiu no és regular aquest sector, no és el nostre objecte, sinó que és protegir els interessos de veïns i veïnes de l'Eixample que es poden veure afectats per, la, per aquest, aquesta tipologia d'habitatge d'ús turístic. Si tenen alguna pregunta o... turístics funcionen de manera en el districte? No, aquesta no és, una, no, és una, no és una xifra que nosaltres tinguem perquè d'entrada eh, l'aflorament la, de de pisos d'ús turístic irregulars són fruit de la denúncia bàsicament de veïns. Nosaltres no som el regulador de, de l'habitatge turístic eh, el, ni a la ciutat de Barcelona ni a Catalunya, ho és la, la Generalitat a través de l'àrea de, de la Direcció General de Turisme. Eh, nosaltres el que sí que hem de garantir en el, en el marc de les nostres competències és la convivència d'aquestes tipologies de, d'allotjament turístic. No? Per tant, el que sí que podem dir és aquells expedients que nosaltres hem tractat en, els últim, en les últimes setmanes que han acabat amb aquests 49 expedients que, que instruïm en aquests dies que són d'alta conflictivitat. Només per aclarir, eh, possiblement aquests 49 pisos d'alta conflictivitat que ja se'ls ha iniciat el procés administratiu, per tant, acabaran una sanció d'entre 9.000 i 91.000. Sí, Sí, un cop iniciat el procediment administratiu, un cop constatat eh, el grau d'infracció que hagin comès, eh, doncs eh, això dicta, es dictaminarà la tipologia de sanció i el grau de sanció que, aquest, que tindran aquests habitatges si és que es comprova i es constata que, que realment són, són habitatges que generen conflicte i que vulneren eh, les normes de convivència del districte. Podries explicar una mica de, eh, quines són les infraccions més comunes i, i ni que fos una mica per ordre? Les, nosaltres, òbviament, eh, quan rebem una, una denúncia per part de veïns o comunitats de veïns, eh, la rebem en funció de les molèsties que generen aquest, eh, els usuaris d'aquests pisos. No? Per tant, soroll, eh, problemes de convivència, eh, de, de, de conflictivitat, d'enfrontament eh, a, a la mateixa finca. No? Això per una banda després de tot, tota la problemàtica que hi pugui haver-hi dins del mateix pis no? eh, increment de, de nombre d'usuaris respecte a l'aforament que tenen permès i activitats que puguin fer que puguin fer doncs, eh, insostenible aquesta, aquesta, acti aquesta activitat de pisos turístic dins d'una finca. Tenint en compte que l'activitat turística a la nostra ciutat eh, és absolutament singular no hi ha cap població de Catalunya que tingui la singularitat i per tant la regulació a nivell de Catalunya doncs és una regulació que a Barcelona doncs queda una miqueta eh, eh, és una mica complexa de, de, de o si sigui, tenim un districte eh, bàsicament a l'Eixample on tenim molta, molta activitat turística tenim un districte on a més hi viu molta gent 270.000 persones amb un alt nivell amb una alta densitat de població i una convivència Eh, molt directa amb l'activitat eh, turística d'allotjament, amb, amb hotels, amb hostels, amb diverses tipologies de, de residència i també de, de pis d'ús turístic. A partir d'aquí, doncs, eh, sent conscients que hi ha una llicència que va per via assabentat eh, i aquesta llicència doncs, marca uns requisits determinats, doncs eh, el marc legal que nosaltres podem aplicar és normatiu en base a la, a la convivència. Doncs, primer, comprovar l'activitat, que compleixi els requisits que marca la llicència, segona, eh, constatar la molèstia i a partir d'aquí actuar, per una banda, amb el turista que està en aquest, en aquest pis i que està generant la molèstia, per una banda, és a dir, per tant, sancionant-lo a través de Guàrdia Urbana amb aquest protocol que hem dissenyat amb ells, eh, amb les sancions de, de, de molèsties, 150 euros aproximadament, eh, i per altra banda actuar amb el titul, contra el titular d'aquest immoble Eh, comprovant la llicència, mirant realment els, els criteris que té d'actuació. Si té llicència, doncs veure quin nivell d'infracció eh, de compliment d'aquesta llicència ha fet. Si no té llicència, iniciar un procediment d'activitat sense llicència que pot arribar també a aquests 90.000 euros. Ha comentat que la regulació de Catalunya és una mica complexa de línia en un lloc com el districte de l'Eixample. No sé si la regularització de, de pisos turístics deia que han crescut un... Bueno, S'han triplicat en aquests últims mesos, aquests últims anys. Els ha causat un problema a vostès com a Ajuntament? No, no no, no, jo no, no. A veure, com a districte nosaltres no no entrem en la regularització del sector, no és la nostra competència, eh? no ho és. I de fet, aquest pla de xoc no té com a objecte regular el sector. Eh? Aquest pla de xoc té com a objecte atendre eh, una problemàtica creixent de veïns i veïnes al nostre districte que pateixen eh, activitat de pisos turístics que no compleixen els requisits de qualitat que se'ls hauria d'exigir. A partir d'aquí, nosaltres com a districte el que fem és protegir aquests interessos dels veïns i veïnes de l'Eixample i eh, posar els dispositius que tenim, la normativa que tenim, alinear-ho tot, sent conscients de les limitacions que tenim, alinear-ho tot per garantir aquesta convivència i és el que fem. Més enllà de valoracions de sector i tot plegat, jo no les, no les puc fer perquè no, no sóc no el regidor competent ni l'administració competent en aquest tema. Allà on tenim competències, que és amb la regulació de la convivència, ho fem, sent conscients que quan parlem amb, els, amb les associacions d'operadors d'allotjament d'ús turístic, d'apartaments i de pisos, ells ens diuen que els sembla fantàstic que fem aquesta, aquesta acció. Constatar-ho. Ja està. És a dir, per altra banda, Uh, ho fem bàsicament per protegir aquests interessos de veïns i veïnes que es veuen molt uh, afectats quan hi ha un titular d'una activitat d'aquest tipus amb llicència o sense llicència que no la compleix i per tant el que fa és malmetre aquesta convivència i genera un estat, de molta tensió amb les comunitats de veïns, i de fins a cert punt d'un cert grau d'indefensió d'aquests veïns envers aquesta activitat que és una activitat són activitats amb molta intensitat, no? I per tant, doncs, en aquest sentit el que fem és posar a disposició dels veïns, per una banda, tot aquests aquestes protocols de treball, de priorització per, per garantir aquesta convivència i per una altra, tot una via d'informació a les comunitats de propietaris perquè uh, per realment sapiguin quins són els seus drets. S'han 49 expedients, però s'ha posat alguna punta? Perquè la és el i les sancions estaven previstes. És el que estem fent ara. Nosaltres en aquests moments estem instruint aquests 49 expedients. Eh, quan finalitzem la, la instrucció d'aquests 49 expedients, eh, els que siguin doncs, tindran les sancions pertinents. I, i podrem d'alguna manera fer balanç. Jo no, crec que n'hi haurà més, eh, de 49, 49 són els que comencem ara, que són 49 que, que són eh, molt reincidents i que generen molta conflictivitat en els seus entorns. A partir d'aquí doncs, eh, anirem incrementant amb el dispositiu eh, que, que, hem, que hem construït, anirem, anirem atenent, atenent totes aquestes situacions de queixa, comprovant aquestes situacions de queixa i de conflicte, i intervenint en aquestes situacions de queixa i de conflicte doncs, la Guàrdia Urbana i amb els serveis de districte. En aquests 49, tots, no, cap d'ells té, té llicència o també n'hi hauria? Ha, n'hi ha, que tenen llicència i n'hi ha que no la tenen. És que en tot cas els que no en tenen se'ls hauria d'aixafar, no? Directament. Els que no la tenen eh, se'ls ha de sancionar eh, aplicant els dispositius que tenim eh, administratius. Se'ls ha d'obrir un expedient administratiu. I els que la tenen s'ha de comprovar si han, si han fet una infracció a la llicència que tenen otorgada i a partir d'aquí s'han de, de prendre les mesures oportunes també. Són dos vies que, acaben, que poden acabar arribant al mateix terme. Sobre el paper, que gairebé tots són legals en teoria, perquè és tan fàcil tenir la llicència que no té gaire sentit actuar sense llicència. N'hi ha, no no, ha que no tenen ni llicència. Per tant, n'hi ha, ha que fins i tot no s'han pres la molèstia de, de, de demanar via assabentat aquesta, aquesta llicència d'activitat. La assabentat ha de tenir sempre... És que no acabo de tenir clar si és, ells prèviament ho comuniquen al president de l'escala i de més... Ho comuniquen o ho demanen? Hi ha d'haver-hi, ha per, si no per, per, per començar, una... hi ha d'haver-hi ha un cert compliment de les normes de, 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 de la comunitat. No? Eh, I després hi ha tota una sèrie de requisits eh, des del telèfon 24 hores, el fet de no tenir el número d'ocupants que superi la cel·lula d'habitabilitat, etc. Una empresa de manteniment eh, que sigui allò identificada clarament, tot un seguit d'elements que garanteixin que sigui un, una activitat que sigui d'habitatge o sigui, i, per altra banda, que no posi en risc res vinculat a la comunitat, és a dir, donen garanties. Però si l'Estatut de la Comunitat no ho no recull, la, la doncs prohibició, no no el pot... president no, té, no, no pot dir no quiero, si no està en l'Estatut, és a dir, es pot oposar a una comunitat si, l si prèviament... Si l'Estatut té reflectit, que no pot haver-hi aquesta activitat, el, el titular de l'activitat no pot fer-la, de manera legal. Això està legal. clar, però si no... Si no pot fer-ho, si, clar. Si no, el que, que comuniqui és suficient. Exacte, el comunicat que es fa a districte. Val? No, a districte ja ho sé, però prèviament se suposa que a ho has comunicat també. a l'escala i el que jo volia saber és si un president et pot dir, doncs pues no, no, no volem... Si no, sense no està en els estatuts vale. eh, pot fer-ho. I els estatuts poden prohibir explícitament aquesta funció sí. o seria qualsevol activitat econòmica per eh, sentit aquesta, de tot? Aquesta o no? eh, qualsevol altra que estigui descrita, o sigui, poden poden fer aquest tipus de... Sempre i quan encaixi, eh? En planta baixa, òbviament, no, perquè són locals bàsicament comercials, però la resta de l'immoble sí que pot tenir... És ús residencial, eh? Per tant, doncs, està molt acotada l'activitat econòmica. Ha d'haver-hi un acord eh? de la comunitat que, que doni peu a que pugui fer-ho, o no pugui fer-ho, eh? Delimitar-ho. Amb aquest pla no tenim previst això, sinó aquest pla el que actuem i ataquem és aquest primer nivell de conflictivitat que, que és rellevant. Eh? O sigui, en, els últims, en els últims dos anys hem detectat un increment de la conflictivitat perquè hi ha hagut un increment d'aquest de, tipus d'activitats. O sigui, no, no proporcionalment, eh? però, però sí qualitativament. Realment, quan hi ha una finca on, on hi ha un o diversos eh, pisos turístics que no, tenen, no compleixen la... la la normativa doncs, i vulneren la convivència, doncs són situacions de molta tensió. Val? I fins a, fins a aquest pla de xoc, eh, la resposta que podíem donar com a Ajuntament era una resposta complexa. Ara hem fet un esforç, jo crec que ha hagut un, un extraordinari treball de tots els equips tècnics de, de l'Ajuntament i del districte i, i, evidentment, coordinats amb Guàrdia Urbana, que hem tret punta de la normativa. Eh? Hem analitzat molt bé la normativa, els buits, que, els buits legals de, de la normativa, com els podem atendre, com de quina manera podem estar al costat dels veïns donant-li una resposta eficient. Uh, això ho anirem veient com anirem aquests, uh, tancant aquests expedients que estan ara oberts i com en anirem obrint d'altres. Per tant, per nosaltres és una bona pedra de toc a l'hora d'analitzar aquestes situacions problemàtiques i com reduïm la conflictivitat amb les finques de, de veïns del nostre districte, que era un element emergent i, per tant, doncs, l'ataquem amb contundència. Es pot, pot... dir que un, durant un cap de setmana quantes trucades rep la Guàrdia Urbana per problemes de convivència en pisos turístics al districte? No, no t'ho puc dir ara, eh? no, no, no t'ho puc dir. Sí. Tres o quatre? Per, per cap de setmana? Per dia, vaja. Tres Tres o quatre? que passa que sempre és veritat que hi ha una, una altra via i és el fet de, de que hi pot haver-hi un cert esgotament també del, de les comunitats de veïns eh, quan, quan entren en conflicte trucant a Guàrdia Urbana. La resposta és complexa perquè és veritat que la, que la la normativa, doncs fins ara que l'hem posat, en aquest cas l'hem alineat molt, doncs era vaga, no? És si a dir, podies fer només una sanció a l'usuari del del en aquell moment a l'usuari del turista que està en, la, en aquell allotjament, eh era molt a vegades era molt reiterativa, doncs al final és és el, el que hem, el que hem fet és activar tot aquest aquest dispositiu per eh no per, eh, per res, o sigui, no per, hi ha més o menys trucades, o no, per intentar solucionar els problemes amb els mecanismes que tenim, intentar d'alguna manera eh, reconduir aquesta situació. Pot aclarir ara que parlava de la normativa, què és el que han vist ara que poden fer i que fins ara bueno, deia que era... No, el, el, que, el que hem vist és que, per una banda, tota la, tota la normativa de, de la llei de l'habitatge et permet eh, articular una sèrie de protocols, com podem protocolitzar de manera més eficient l'actuació de la Guàrdia Urbana, que és el primer, moltes vegades és la primera avantguarda d'aquesta situació, és a dir, quan, quan un veí truca queixant-se a, a, a la Guàrdia Urbana a través del telèfon, doncs això ja activa un protocol en el qual les patrulles de nit, doncs quan van a una visita, quan van a fer una, una inspecció, ja van, ja van sabent que la queixa ha vingut arrel d'un pis d'ús turístic i per tant ja han comprovat si té llicència o no té llicència per començar. Un cop arri arriba la patrulla de la Guàrdia Urbana es constata la, la situació de convivència, eh, es sanciona el, el, que està, el turista que està fent aquesta mala acció. En aquella mateixa visita es comprova in situ el, la situació del, del pis d'ús turístic, es comprova el número d'usuaris de, del pis turístic, es comprova les condicions de llicència i ja s'obre acte eh, i es fa expedient, ja s'inicia l'expedient en forma d'acte de guàrdia urbana en aquell mateix moment. Aquest és, una, és un punt de millora respecte a com estàvem operant fins ara. És a dir, com alineem i com prioritzem l'acció de la guàrdia urbana en aquest aspecte. No? l'escalat de sanció que es fa a l'usuari és una, però després hi ha tot el, tot el graduat de sanció que hi ha de 9.000 .90 a 90.000 dels pisos que incompleixin la normativa. No? I, aquest, I el tipus d'infracció és el que dirà la quantitat final de sanció que se li, que se li farà en el, en el titular de l'activitat. Quan parlem de pisos d'alta conflictivitat, quantes quantes trucades hi ha hagut d'haver quan no sé si ho no, farem. Hi ha diverses vies deia una que era la, la trucada guàrdia urbana eh? però tenim altres tenim el, el dispositiu iris per detectar conflictivitat en molts altres àmbits. Tenim les reunions que podem fer en comunitats per diversos aspectes. Les, els consells de barri les audiències públiques la web de l'Ajuntament el, tots els dispositius de captació de, de necessitat i de problemàtiques dels veïns qualsevol d'aquestes vies en aquests moments està protocolitzada i està interioritzada en el dispositiu que quan entra qualsevol per aquestes vies una queixa, automàticament s'activa eh, aquest protocol. Per tant, automàticament s'actua a la revisió de la llicència. Actualment, quan eh, un titular eh, de pis turístic vol eh, demanar a través de la sabentat la llicència, actualment l'estem revisant i estem veient que pugui tenir-la o no pugui tenir-la. Hi fet, de les últimes 200 sol·licituds que hem fet en aquests aquest últims mes i mig, de les últimes 200, de les últimes 200 sol·licituds, d'entrada 30 les hem denegat, perquè creiem que no complia amb els requeriments inicialment demanats per fer de pis d'ús turístic, per exemple. Eh? Aquest seria un altre element a tenir en compte. Per tant, el que estem fent és alinear tots els recursos a nivell de districte i d'Ajuntament per eh, protegir veïns i acotar molt més l'activitat que qui vulgui tenir una part una, un pis d'ús turístic sigui un bon professional i no eh, generi ni trenqui la convivència amb veïns i veïnes de l'Eixample que és la nostra primera prioritat amb quin criteri es poden denegar si no compleix qualsevol dels requisits tu pots com que és via assabentat eh, no és una llicència clàssica sinó que és via assabentat eh, tu pots posar uns requisits inicialment pots dir jo la compleixo, però si tu comproves a través de cèl·lula d'habitabilitat, a través de si hi ha algú o no empadronat, a través de, de compliment d'alguna manera de la normativa municipal inicial, ara, el dia d'avui, després d'aquesta revisió, pot ser que no li, no li donis la llicència d'entrada. Hi ha, un element, hi ha un primer element que és fonamental, que és Barcelona és un èxit des del punt de vista turístic i hi ha un mercat. Eh? I aquest mercat propicia que l'oferta d'allotjament es diversifiqui. Dins d'aquesta diversificació tenim eh, un element que, com he dit, és molt emergent perquè s'ha visualitzat en els últims anys que té aquest impacte. És a dir, fa tres anys teníem un miler d'apartaments turístics eh, amb llicència en el nostre districte ara estem amb 2.700. Això és un, un increment, eh, jo gairebé diria que, que exponencial. D'aquests 2.700 que tenen llicència, ho he dit i ho mantinc, la majoria d'ells funcionen de manera eh, més que correcta, funcionen molt bé i donen un bon servei d'estàndards de qualitat i, i no generen conflictivitat, però alguns sí que la generen, no? i en generen molta. I aquesta conflictivitat el que fa és, és tensar molt les situacions. A partir d'aquí el, el titular d'aquesta activitat doncs eh, sorgeix a molts punts de vista des un, des d'una activitat econòmica d'un projecte empresarial determinat amb una visió determinada fins a un particular que té un, un habitatge i vol treure algun tipus de rentabilitat. Doncs eh, aquesta seria el, el, la visió òbviament en una situació econòmica entenc que hi ha molta més gent que potser li entra aquesta expectativa no ho sabem. Eh? no els hi hem fet una enquesta, eh? però en qualsevol cas sí que hi ha un seguit d'elements de, que propicien aquesta, aquesta entrada en, aquest, en aquesta tipologia d'activitat. Des dels que la farien, independentment que hi hagués crisi o no hi hagués crisi, fins als que decideixen doncs, posar el seu, el, el seu, un habitatge que tenen a disposició i convertir-lo en una activitat econòmica. Doncs, en qualsevol d'aquests casos tenen l'obligatorietat de no generar conflictivitat en el seu entorn i a les comunitats de veïns en les quals estan en aquests apartaments. I nosaltres com a Ajuntament, en aquest cas, tenim l'obligació d'estar al costat dels veïns per protegir-los. I és eh, competència del titular de l'activitat el fet que aquesta activitat la faci amb la màxima professionalitat possible. I per tant tenim els mecanismes que tenim, que poden ser pocs, però són els que tenim, per eh, donar resposta i, i estar al costat d'aquests veïns que estan patint aquesta situació. Fins ara la resposta era molt complexa i eh, més enllà de bones paraules doncs, eh, i, de, i de constants denúncies a la Guàrdia Urbana i d'expedients constants i de sancions eh, més o menys importants, que són 150 euros amb els turistes que infringeixin, es quedàvem aquí. Ara anem més enllà, ara anem a buscar el titular de l'activitat li anem a dir, escolti, vostè ha de fer bé la seva feina. No ens hi posem, amb, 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 si és un bon professional o no, ens hi posem amb el que vostè està en aquests moments trencant la convivència del seu espai. Nosaltres com a Ajuntament això no ho podem permetre. A partir d'aquí és quan activem tots aquests protocols. No està previst posar un tope com a Ciutat Vella i un mecanisme de control més...? A Ciutat Vella es va fer un, un mecanisme, que era el pla d'usos. Eh, tot, tot plegat, eh, a Barcelona això ha, estat una, ha tingut una emergència molt important, ha començat molt al a Ciutat Vella. Tot el que passa a Ciutat Vella més tard o més d'hora acaba entrant amb molta força a l'Eixample. Jo diria que Eixample i Ciutat Vella són cosins germans, vull dir, tenen una, una relació, balancegen entre els dos districtes moltes coses a nivell econòmic, turístic i de més. Aquest és un element que ens va començar a entrar amb molta força arrel del Pla d'Usos de, de Ciutat Vella. El Pla d'Usos és un instrument, no és l'única resposta que es pot donar al control de l'activitat de pisos turístics, a l'Eixample, per exemple, un pla d'usos no es pot aplicar. Nosaltres tenim, si fem la foto dels apartaments, els pisos d'ús turístic, el nostre districte no està focalitzat en un barri, ni en un carrer, ni en un entorn molt concretitzat, sinó és tot el districte. Tot el districte. Sagrada Família, Derta de l'Eixample, Fort Pien, Sant Antoni i l'Esquerra de l'Eixample. Tot el districte el tenim d'una forma molt uniforme distribuït les llicències de, de pisos turístics. Davant d'això no pots fer un pla d'usos. No, té, no, té, no és legal, eh? ni, té, eh, ni compleix els requisits de la realitat. És denunciable poder fer un pla d'usos amb una extensió tan, tan, tan heterogènia. Per tant, nosaltres hem, amb, els nostres, amb els nostres recursos, amb les nostres eines, hem decidit fer una altra acció, que és aquesta, que és una acció de, de protecció de la convivència. Nosaltres com a districte no tenim la competència de l'activitat, o sigui, no, no volem regular sector, ni tenim aquest objectiu, no, no és el nostre interès, això n'hi ha d'altres que, que se n'ocupen, el nostre és la protecció dels veïns. I amb aquest, i amb aquest tema, i com a, distric, com a regidor del districte de l'Eixample, eh, els hi puc garantir que les situacions que viuen molts veïns en, en comunitats de, de, de veïnatge del districte són situacions molt complexes i de molta tensió. I el fet de poder activar aquests protocols, el que, el que busquem és alleugerir aquesta càrrega i posar ordre en aquest tipus d'activitats. No sé si compten amb la dada de quantes queixes han rebut en els 11 mesos que portem d'aquest any i d'anys anteriors. No, queixes en rebem de molts tipus, eh? perquè eh, una queixa d'una un, comunitat determinada després es, es reverbera eh? i es multiplica perquè al final és, és, són, són comunitats senceres que pot ser que es queixi un veí o que es queixin tots o que es queixi la mateixa comunitat. No? A través de denúncies de Guàrdia Urbana, hem dit, 3, quatre trucades al eh, cap de setmana, l'Eixample té 133.000 habitatges. És a dir, és una, un, ho dic per posar les coses en el seu context, eh? 133.000 habitatges, 270.000 habitants, 2.700 eh, pisos d'ús turístic amb llicència. Aquestes serien les tres xifres que jo crec que són rellevants per veure la, la magnitud. A partir d'aquí el número de queixes doncs eh, vam començar a revisar, revisant prop de, de 100 eh, experients eh, amb una revisió de les denúncies que arribaven. Estem ara aquest, iniciem aquest pla de amb 50 49 eh, denúncies de eh, 49 habitatges i a partir d'aquí doncs, eh, actuem. Cada dia ens poden entrar nous habitatges eh? per tant doncs en aquest sentit tenim el, totes les vies d'entrada d'aquestes denúncies, les tenim oberts per poder-ne poder una resposta. Tenim una comissió tècnica del districte que setmanalment revisa totes les denúncies. Una comissió tècnica formada per Guàrdia Urbana, per Serveis Tècnics del Districte i per l'Àrea de Licències. Per tant, cada una de les denúncies és revisada cada una de les denúncies és comprovada i a partir d'aquí si, si es considera oportú i, i es constata aquesta, aquest mal, mal ús i, i generació de problemes de convivència ja activem el procés, localitzem el titular de l'activitat i ja obrim tot el procediment. Des d'alguns sectors es comença a parlar de bombolla turística m'agradaria saber quina és l'opinió del regidor davant d'aquesta teoria bueno, no, jo crec que el que hi ha en aquests moments, el, parlaré a nivell del districte de l'Eixample, és la constatació de que és un districte d'activitat econòmica molt important i d'activitat turística molt, molt rellevant, molt. Eh, jo no, no, no sé si hi ha bombolla turística o no hi ha bombolla turística jo el que sí que sé és molta activitat turística Estem, eh, Barcelona ha entrat en una, amb una divisió diferent de ciutats, estem a la primera divisió de ciutats a nivell, a nivell, a nivell mundial, i eh, el mateix que ens pot passar a la ciutat de Barcelona és el mateix que pot passar a Nova York, a Londres, a París, etc. No? Per tant, eh, pot ser que hi hagi una baixada del turisme, pot ser, pot passar, però sí que és veritat que a hores d'ara això no es preveu. No? I, i, el, i els diversos operadors que, que treballen en l'àmbit turístic el que, i l'Ajuntament. El que procurem i intentem és que el turisme a la ciutat de Barcelona sigui sostenible. A partir d'aquí doncs és obvi que estem creixent unes, unes, uns nivells de creixement a nivell del districte de l'Eixample importantíssims, tant d'hotels com, com de qualsevol tipus d'allotjament. Per què? Doncs perquè, entre altres coses, el nostre districte és un districte tremendament central i és un districte que té un gran atractiu des del punt de vista turístic ja de per ser. Per tant, és obvi que hi hagi activitat. Això pot acabar... A eh, la visita de l'Eixample és difícil. Potser altres visites que han incrementat la seva activitat hotelera, doncs potser en algun moment tinguin alguna baixada. Jo crec que en la visita de l'Eixample és molt complicat que això succeeixi, perquè tenim una, per sort, una part important d'atractiu de la ciutat està ubicat al nostre territori i, per tant, doncs, la proximitat en aquesta activitat és, fa que es mantingui de manera clara aquest increment d'activitat, que, que va en creixement a la, a la visualització de la ciutat arreu del món. No? Aquí sí que anem totalment alineats. Barcelona i l'Eixample, per entendre'ns, tenen, tenen eh, els elements comuns per, per, per veure que això no, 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 és la, no és la bombolla immobiliària, per entendre'ns. Eh? És veritat que mol molta gent que fa activitat turística i no és professional d'aquesta activitat, com pot ser els pisos turístics, sigui una situació circumstancial donada per la crisi econòmica, etc i aquesta potser en algun moment deixi de, deixi de, de fer-la, aquesta activitat, però majoritàriament qui porta a terme aquesta activitat són professionals que fan aquesta activitat de manera molt professional. Per tant, no visualitzo jo en aquests moments aquesta, aquesta, que hi hagi bombolla i que aquesta bombolla pugui esclatar, no ho visualitzo. Alguna coseta més? Escolteu, moltes gràcies.